La pitjor situació que les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà han patit al llarg de la pandèmia ha tingut lloc durant el mes de gener. Els efectes de les trobades socials i familiars del Nadal han deixat milers de contagiats a quasi totes les poblacions de la zona, desenes de morts pel virus i una escalada de restriccions que afecta a l'economia de cada localitat. Tot degut a l'augment sense precedents de la incidència de la Covid-19, que en alguns municipis s'ha apropat als 5.000 casos per cada 100.000 habitants. A hores d'ara, prop del 10% de la població de l'interior alacantí, quasi 13.000 persones, s'ha contagiat per coronavirus. Entre elles, molts ciutadans que han vist substancialment empitjorar el seu estat de salut, fins al punt de requerir el seu ingrés hospitalari. Han sigut tantes que el centre de referència al Departament de Salut d'Alcoi, l'Hospital Verge dels Lliris, ha estat al borde del col·lapse. La immensa majoria dels departaments del centre i bona part de les habitacions en planta han hagut de ser dedicades exclusivament a atendre malalts Covid, cosa que també ha ocorregut a la unitat de cures intensives. Afortunadament, segons fonts hospitalàries consultades per TVA, l'ocupació de places a l'Hospital Alcoià ha caigut en a males penes 3 setmanes dels prop de 220 llits ocupats per pacients amb coronavirus als menys de 80 actuals, una davallada significativa que ha alleugerat la pressió sobre els professionals sanitaris del Departament de Salut d'Alcoi i que es fa extensible també a l'UCI. De les 16 places de cures intensives, 13 estan ocupades per pacients greus amb coronavirus, dos menys que la setmana passada. Aquest fet, afegit a la superació del pic de la tercera onada a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, està permetent que el Verge dels Lliris pugui anar recuperant a poc altres àrees d'atenció mèdica. És el cas de maternitat, que com tantes altres ha hagut de ser derivada a hospitals d'Alacant, Elx o València degut a que el d'Alcoi estava quasi en exclusiva dedicada a la Covid-19. No obstant, la situació pandèmica està llarg d'estar controlada perquè el Departament de Salut d'Alcoi ha divulgat un vídeo amb el que crida a la població a no baixar la guàrdia respecte al virus.